Bé, está complicadet, pero en la cara anterior, que no sé si había una sutura aquí, se debe haber, ¿ves? Con una analítica alterada no la vamos a dejar ir a ningún sitio, pues una analítica prácticamente normal y la exploración no nos falta, yo creo que és observació. Hola, soc la doctora Glòria Arroyo, soc adjunta de cirurgia pediàtrica i això és un dia amb mi. Y el segundo lleva un suero especial porque es un insuficiente renal. Per la segona hi tenim cistoscòpia també. Bueno, doncs ja està, ja hem confirmat el que necessitem. Anem a buscar els companys que han fet el passe de guàrdia, anem a buscar la resta d'equip i passem visita als pacients que tenim ingressats. Mentre els nens baixen a una sala que els premediquen perquè entrem més tranquils de quiròfan i mentre passen el tractament que calgui, nosaltres aprofitem i anem a passar els nens que tenim intervinguts. Així està despert. Aquest és un pacient que va reingressar la setmana passada per una intercirurgia que vam fer la setmana anterior. Ja hem intentat veure el primer nen, però estava dormit, el deixem descansar. Tornarem a passar dintre d'una hora i ara anem cap a la planta de nefro a veure els trasplantats. Hola, ¿cómo está? ¿Dormida? Muy tarde ya. ¿Cómo estás? Buenos días. Hablo con los nefrólogos. A ver si te podemos quitar sonditas. ¿Has andado? ¿Han subido los rehabilitadores? ¿Sí? Muy bien. Hasta luego, adiós. A passe de visita, fem una primera visita a primera hora per veure com estan, les constants, veure que estigui tot correcte, en el nostre cas. En urologia pediàtrica que estiguin totes les sondes correctes, totes les ferides correctes, no? Ens anem com dispersant. Un es queda un pacient, l'altre va a quiròfan, perquè tenim forces coses que fer a la mateixa hora. Avui tenim 3 cirurgies. La primera és superinteressant, és una pacient amb desordre de diferenciació sexual que van fer una cirurgia combinada amb plàstica i van fer una vaginoplàstia combinada amb pell amb el seu úter que tenia i estem fent un control postoperatori, a veure què tal està i si necessita un retoc o el que sigui. Després tindrem un pacient que és un insuficient renal, està orinant per un foradet, per una ureterostomies aquí a la panxeta i reconstruïm els conductes perquè pugui orinar per al penis normalment, a veure què tal va també. I després tenim un nen amb una malformació del penis, que és que té el forat una miqueta més avall i li pujarem i li reconstruirem el penis. Perquè amb els nens amb malformacions congènites mai pots saber què tal, i a més són nens complexes, dos d'ells complexes des del punt de vista anestèsic. Evidentment, les malformacions congènites, moltes d'elles són cròniques, són per tota la vida. Llavors, el nostre seguiment és fins als 16-18 anys, depenent quin tipus de patologia. El segon nen, que és un insuficient renal, el portaran els dos companys de nefro fins a l'adolescència, perquè sí que pot ser que sigui un nen que potser en algun moment de la seva vida requerirà un trasplant renal, llavors o un tractament substitutiu. De forma evolutiva sempre portarà contacte amb nosaltres, tant de part d'urologia, nefrologia, psicòlegs de nefro, les infermeres que també acompanyen aquests pacients. Llavors és un tractament integral durant tot el llarg de la seva vida fins a l'adolescència fins que podem passar-lo a adults, que llavors si està estable van al seu lloc de zona perquè és més còmode i per la conciliació familiar és millor, o si és realment complexa, com per exemple aquests casos, molt probablement seguiran al nostre centre fins que es facin grans. Primerament els nens passen a una sala que se'n diuen els somnis, que es premediquen perquè entrin més tranquils, que estan amb els pares, s'adorm i col·loquem el pacient de la forma que necessitem per fer el procediment. Fem la cirurgia i es desperten i tot bé. Abans de dormir-los els fem el checklist perquè estigui tot correcte, tot el material correcte, que tothom estigui d'acord amb la cirurgia que hem de fer, que tothom sàpiga quins problemes poden ocórrer, però amb cirurgies complexes com la que estan fent aquí al costat els meus companys d'oncologia i toràcica, que són cirurgies grosses, és molt important comptar amb tots els riscos, tot el material que necessitis, que totes les proves complementàries estiguin penjades, tothom les hagi mirat, tothom sàpiga de quin peu calça i que tot vagi rodat. Que és el que sempre volem, que els pacients, més els pediàtrics, no tinguin cap problema i tornin amb els seus pares millor del que han vingut aquí. Mira, ¿veus? Esta es la sutura que yo creo que ni hace falta dilatar, porque entra súper bien. Que llega hasta donde tiene que llegar, mucho. Pero ves aquí, en la cara anterior, que no sé si había una sutura aquí, se debe haber, ¿ves? No, porque la sutura está bien, ha cicatrizado. Es piel, o sea, es como una sutura, pero es que no es mucosa con mucosa, es piel. El problema es que es piel. Hizo la herida y se debía haber abierto a una de las suturas vaginales y se ha cicatrizado tal cual, porque es como una hendidura. Sí,
Sí, porque yo he calculado de aquí hasta el final 2 centímetros y algo. Vale. Un poquito más, a menos que haga estrógenos bien y menstrue para que tenga un tejido mejor. Pues que la mirin aquí perquè s'ha de tractar. Jo crec que hauria de venir cap aquí. Us presento el nostre equip, és la Núria, que és la nostra infermera instrumentista, la doctora Gander, uròloga pediàtrica, la doctora Aguilera, la doctora Tres, que està d'anestèsia pediàtrica, i la nostra circulant, la Carmen. Llavors, és un nen que de petit va tenir un problema a l'esmicció, no podia fer pipi perquè tenia com una espècie d'estope a la conducta de la uretra i li van fer una sortida a la panxeta. Llavors, avui anem a reconstruir-ho perquè pugui fer pipi com el reste de nens de la classe. Això per tu. Vale. A veure, esto... Fuera dentro, dentro fuera, sí. Estan bé, ara ja estem reconstruint el conducte, la continuïtat del tub, Mosquito de mayo. perquè l'orina baixi cap a la bufeta i pugui buidar de forma natural. Fa molt temps que opereu juntes amb la doctora? Pues des de residents, poquets anys. Solo 16. Porteu bé? Sí. Sí, és que si no, si aquí, amb tantes hores que passem aquí, no ens portéssim bé, seria insufrible. Déjame otra gasa, boca. De fet, podràs observar que no parlem, perquè fa tants anys que treballem juntes Que no que es hace fan les falta coses una mica de forma que automàtica. És molt fàcil treballar amb personal que has format tu i has treballat sempre perquè ja sap les teves manies, com ho vols col·locar, llavors és tot molt més àgil, perquè ja no falta dir-li res de posa't aquí, posa't allà, és tot superàgil. Hola, yo soy Eva Tres, anestesista pediátrica aquí en Valdebrón. Estamos preparando la medicación del siguiente paciente. Estoy aquí con mi residente. Yo soy Laura, R3 de anestesia, casi 4, que estoy aquí con Eva y nada. Bueno, aquí tenemos la medicación ya preparada pues, para el siguiente paciente, que al final pues, nos adaptamos a las necesidades del tipo de cirugía, del tipo de niño y de las características del mismo. Avui jo soc infermera quirúrgica i avui estem aquí a quiròfan. Estic fent el paper de circulant. La meva companya avui està rentada, o sigui que està més amb la part de cirurgians. Llavors avui el nostre paper, diguéssim, és estar més per la part d'anestèsia, col·locació del nano, també col·laboració amb la cirurgia, òbviament. I aquí a Pèdia la peculiaritat és que cada nen és diferent simplement per la mida del nano i la complexitat del cas. Va amb bolquer, aquest nen. Amb bolquer, a doble bolquer. Sí. Despertarà la doctora Tres, s'anirà a la reanimació amb els pares perquè s'acabi de despertar i posteriorment pujarà a la planta. Fins demà. Jo volia ser cirurgiana pediàtrica perquè em sembla superinteressant, perquè és molt àmplia. Nosaltres operem des de tòrax, onco, hepàtica, urologia, com en el meu cas, digestiu, o sigui, és molt variada, casos congènits que són raríssims, sempre és un repte i a més treballar amb nens sempre m'ha agradat, vull dir, no, per mi és l'ideal, és una cirurgia amb moltes coses a fer, coses congènites que sempre és un cas diferent a l'altre, no n'hi ha dos iguals i pots moure't amb moltes especialitats diferents. Llavors porto d'aquí des de sempre, jo ja vaig estudiar aquí a l'Autònoma, ja vaig ser estudiant del Vall d'Hebron i vaig fer el MIR i vaig triar el mateix Vall d'Hebron perquè el servei de cirurgia pediàtrica aquí és molt fort i té coses molt interessants com el trasplant hepàtic, el trasplant renal. No vaig tenir dubte de que si em donava la nota al MIR em quedava al Vall d'Hebron. Fora de la feina m'agrada descansar perquè després d'aquí hi ha la second round amb la família, amb els nens. Llavors, poc temps que tinc m'agrada al gimnàs i poca cosa més, perquè no ens queda gaire temps entre guàrdies, sortides de guàrdies. Clar, perquè avui tens guàrdia, no? Avui tinc guàrdia 24 hores. Això vol dir que quan hàgim acabat tota la feina fins a les 3-4, mirarem a veure què queda pendent, que ara ja estan fent una urgència, un company meu m'està cobrint la guàrdia perquè hi ha una urgència aquest matí, ja l'estan fent, m'estan donant un cop de mà i quan acabi les 3 ja no som uròlegs pediàtrics, passem a ser cirurgians pediàtrics de nota especialitat i atenem totes les urgències que ens van venint
nens des de les portes, fins als nens que es poden complicar les plantes, etc, fins demà al matí. I passem la guàrdia al company, en aquest cas a doctora Gander, que ha estat avui amb mi, demà m'agafarà la guàrdia. Vale, tot aquest temps que jo no estaré, que em faràs algun vídeo o què? Intentarem fer un vídeo, esperem que no hi hagi gaire cosa a gravar i sigui una guàrdia tranquil·la. Què esmorzem avui, Glòria? Esmorzem de cada dia, iogurt amb muesli, cada dia. Ja no tenim edat per anar menjant segons quines coses, o sigui que sanito, sanito. I no et canses, tu això t'agrada? No, Llavors per què t'ho fots? Perquè és sa. és sa, l'únic que puc, Rutina. la rutina. El que diuen els metges, que s'ha de fer cas. Tu ets metge? No, jo soc cirurgiana, jo això del colesterol res, a mi em diuen això, pues pa esto, y ya está. ¿Pero esto lo estás grabando para Está ponerlo grabando. o solo parece que hablamos? No, para grabarlo. ¿Pero este vídeo de qué es? Un día conmigo. Gloria. Como le gustado, Ah, vale, vale. pues yo te invito a ti también. Soy José Andrés Molino, cirujano pediátrico. Estamos aquí esperando para poder empezar una intervención. ¿Qué tenéis hoy? Pues nada, es un niño muy complejo que estamos operando entre muchos equipos y estamos recargando pilas antes de empezar. Decidimos de residentes, nos quedamos de adjuntos y de siempre. La verdad es que es muy guay porque casi todos los residentes nos quedamos. Entonces somos el mismo grupo de residentes, pero como en mayores, envejecidos, que hemos seguido todos juntos, pum, Sí, pum, sí. todos los mismos. Toda la camada de residentes nos quedamos, fuimos sustituyendo a los adjuntos y ya estamos todos de toda la vida aquí. Nos hemos visto crecer Sí, y envejecer. poco. Claro. Doncs ara estem rentant per tercer cop, és l'últim pacient del matí. La meva funció és ajudar la doctora Gander. Ella és la primera cirurgiana, jo soc la segona. Normalment tenim un tercer ajudant, que és el resident, però en aquest cas hi ha molts que estan de congrés, en altres quiròfans, i de moment intentarem fer-los nosaltres dos, i si no, comptarem amb l'ajuda de la doctora Aguilera. Hola, jo sóc la Montse Aguilera, de l'equip d'urologia pediàtrica i jo ara estic fent la part de la burocràcia, que també és important, no? Fer totes les peticions, tots els informes, per tal de deixar-ho tot registrat i que no hi hagi cap problema. Tens la sonda? El 8, un 8. Es que es pequeñito, ¿eh? Ara estem acabant de valorar si està recte o no està recte, per valorar quin tipus de cirurgia reconstructiva hem de fer perquè sigui del tot funcional. Un tisdoblec, a ver. Sí, Igual bajándole más aquí le he tirado todo esto, porque aquí tiene todo esto. Llavors, en aquest cas, això és una hipospàdia, és un penis normal, té l'orifici aquí. En aquest cas, són pacients que tenen els orificis en qualsevol punt de lo que és el cos del penis. A part, si es veu de perfil, estan com un garfi, estan ganxuts. Llavors, el que fem nosaltres és, primer de tot, deixar-los recte perquè puguin tenir relacions quan siguin grans, i en un segon lloc, amb tota la pell que li sobra del costat, del prepuci, etc., pujar-li el conducte el més amunt possible. Llavors, per poder realitzar aquests conductes, hi ha moltíssimes tècniques, com 1000 tècniques. Llavors, la cosa interessant aquí és adequar-la a cada pacient la tècnica que millor li anirà i que menys complicacions pugui tenir i que cicatritzi lo abans possible. Llavors, són pacients que després estan amb una sondeta durant un dia, 2 dies, depenent de la tècnica quirúrgica, i si tot va bé, queda un penis com circuncidat amb l'orifici a la punta. La importància de tenir residents és fonamental perquè ells sempre et donen com l'al·licient, perquè són més actius, et donen bones idees, un altre punt de vista també, o sigui, aporten molt als diferents serveis, tant mèdics com quirúrgics. És peça fonamental perquè solen ser els que també ens ajuden a les cirurgies, que sempre és com un repte, no? Perquè et diuen, i si féssim això en comptes d'allò? I per què no? I per què no? I dius, I si fas a vegades cas, a vegades realment t'aporten moltíssim. Ara ja hem acabat les cirurgies que tenia programades aquest matí. Tots els nens estan aquí a reanimació amb els seus pares, alguns ja estan a la planta, uns altres ja estan a reanimació ambulatòria. I ara comença la guàrdia, comença la festa. Llavors ara ja tenim una pacient diagnosticada d'apendicitis i anem a revelar-ho amb el resident a veure quan la podem solucionar i quan la podem operar, si podem fer-ho just acabat de dinar. ¿Cuántos años tienes? 12, qué mayor. ¿Cuándo te ha empezado el dolor? ¿A las 4 de la mañana? Aquí. ¿Y vómitos? Nada. ¿Tú bien? ¿Tú ahora comerías?
¿Y cómo es que te han traído? ¿Y te duele tan poco? No sé, sí me duele. ¿Por pero qué? aguanto. Entonces se tiene que doler mucho. Mucho no. Hay una versión diferente por parte de la madre, quizá. ¿Y ahora qué? ¿Te sigue doliendo tantísimo? A ver, levántate. Con la pataco. Ah, sí, salta. ¿Qué? ¿Te duele? No mucho. ¿No mucho? O sea, estás mejor. Sí. Con una analítica alterada no vamos a dejar ir a ningún sitio, pero si una analítica prácticamente normal i l'exploració no nos falta, jo crec que és observació. Bueno, avui estic de guàrdia amb l'R2, el Fran. La veritat és que és un plaer estar amb uns residents durant la guàrdia. Jo crec que és un dels punts fonamentals de ser un hospital amb residents. Jo habitualment em porto dinar a casa amb un tàper, perquè sempre anem molt justos de temps i hem de menjar a qualsevol banda. Avui, com que hi ha de guàrdia, menú de l'hospital. Són les 3 de la tarda, la nostra jornada laboral habitual ha finalitzat, però avui tenim el plaer d'estar de guàrdia fins demà a les 8 del matí. A partir d'ara ens gravarem nosaltres i us ho compartirem. Bueno, de moment s'està sent una guàrdia molt tranquil·la. Ens han avisat poc, urgències i alguns pacients a valorar. De moment hem d'entrar a quiròfan, així és que aprofitarem el temps per fer una sessió que hem de donar en un curs que organitzen les nostres companyes de ginecologia sobre el feta neurògena. O sigui que aprofitarem per treballar i poder fer les classes que tenim pendents per fer. Queden unes quantes hores per endavant. Venim de sopar. Ha sigut una tarda força tranquil·la, hem atès alguns pacients a urgències, hem tingut temps d'anar a simulació, practicar uns nusos laparoscòpics i ara venim de sopar amb l'equip d'anestèsia i anem a revisar a veure els pacients de planta i els pacients d'urgències, a veure si tot està en ordre i podem anar a descansar. Hem pogut descansar, cafè al matí, són les 8, anem a fer el passe de guàrdia, que no és més que explicar als pacients que hem ingressat o queden pendents als nostres companys que entren a guàrdia i a tot el servei perquè estiguin pendents dels nens que queden. Bueno, són les 10, finalment he sortit de l'hospital, hem passat visita, hem sortit a la guàrdia, està tot correcte, està ret, són les 10, però contenta de sortir ja i demà una altra vegada a l'hospital. En definitiva, orgullosa de treballar a l'hospital que treballo, amb els companys que tinc, i això és un dia amb els cirurgians pediàtrics.